mena de mulet? Una mulet? Pot una persona mesquina ser un bon president de govern? O per gestionar bé un país cal tenir una vida personal impecable? Fins a quin punt les intimitats de cadascú poden afectar la seva trajectòria professional? Amb aquestes preguntes, el jove dramaturg Pere Riera va confeccionar Desclassificats, un text que, lluny de voler ser una anàlisi de les relacions entre el poder i els mitjans de comunicació, posa sobre la taula situacions gairebé quotidianes de la política i el periodisme. Hi ha com una mena de corruptela amb tot això, no? Cosa que potser és possible que hi hagi molts governs que no sigui així, però que en el fons acabes pensant de que és com si fos veritat, no? Com una cosa que sempre ha estat així, llavors com que sempre ha estat així, doncs s'ha d'acceptar. I potser sí que el poder porta doncs, una mena de cosa de com una necessitat de corruptela per algun moment. Amb un passat qüestionable, Toni Sevilla interpreta el president que lluita per mantenir la governabilitat d'un país. S'enfronta a Emma Vilarasau, que tot i ser una gran periodista, encara pot veure ensorrada la seva imatge amb el xantatge a què la sotmet el secretari de Comunicació. Si penso que això és defensable o no, jo crec que no. Crec que els que ens representen, els polítics, han de ser honestos, a més de semblar-ho. Però en aquest cas el que ha fet és defensa que si això posa en perill la governabilitat del país, ens menjarem el que faci falta, ens menjarem el gripau. L'autor Pere Riera ha estat l'encarregat de portar-lo a l'escenari, un treball que els actors han valorat especialment. Jo penso que el Pere Riera s'ho ha treballat, s'ha informat, ha parlat amb gent del mitjà i l'obra no aposta per ningú, ni culpa a ningú, no? Perquè el delicte del president és un delicte que... Bé, també podria... Per ell no és un delicte. Desclassificats es va estrenar ahir a la Villarroel de Barcelona i es podrà veure fins al 8 de maig vinent. En ocasions, l'autèntic professional és aquell que sap prendre partit per la causa que...